Hola, Raül. Doncs bé, no podíem començar millor el primer partit de Lliga. Jugàvem fora, a casa del Vilamajor, i ens hem estrenat amb un 0-3. L'equip local, doncs, molt tancat, esperant l'oportunitat per robar pilota, i ens ha tocat, doncs, picar molta pedra, estar molt centrats en la nostra feina, i bé, la primera part ha acabat amb un 0-1 a favor nostre, i a la segona, doncs, més del mateix. Pensàvem que vindrien una miqueta més, anant amb el resultat en contra, però fins al 0-2 no s'han destapat. Han fet el 0-3 i després, bueno, ens han intentat marcar amb joc de 5, però han fet una bona defensa i al final, doncs, no m'han encaixat cap gol. Molt bona feina de tots. I bé, sempre és bo començar guanyant. Doncs ho hem fet. Moltes gràcies.